Jaume, se m'està posant dura. La nau ha quedat de puta mare, em sento com a casa, col·lega. Gràcies, senyor. Ei, hola, Fermín, què passa, ¿Qué nene? pasa Hola. aquí? ¿Una celebración? ¿Celebramos algo hoy? Què? Però no saps què passa? Estàs boig? No saps quin dia és avui? Què passa amb tu, col·lega? L'11 de setembre. No jodas, ¿celebráis desgracias? No, la nostra diada estava molt abans. Celebrem que vam perdre una guerra. Pues menuda fiesta. Oh, per l'amor de Déu! Vols fer el favor de callar, Ja maleït veo, ja. inútil? No tens ni puta idea! Catalunya ha estat sempre un poble que ha lluitat per la seva llibertat. I sí, a la diada celebrem una derrota. I sí, és per recordar-nos a nosaltres mateixos que mai més tornarem a ser un poble oprimit, que mai més tornarem a ser un poble esclafat i que mai més tornarem a ser un poble conquerit! Capità, president, capità, president. Capità, missatge entrant. Oh, un missatge? Deu ser el president que ens deu Sí, voler sí. felicitar perquè és la Sí, diada, segur que no? feliciten, sí. Hola, president! Bon dia i... Bon dia i disculpin les molèsties. Aquest és el president? No, sembla que no ho és. Qui ets tu? Els parla el comandant de l'Armada Reial del planeta Crampton. El rei de la meva nació m'ha ordenat venir a buscar fins a aquest planeta insignificant el seu fill, príncep de Crampton i hereu del tro, Nimref. Ah, molt bé. Entregui'ns el nostre príncep i el rei els perdonarà la vida. Ei! Para el carro, marrano! Em sembla que t'has equivocat, xato! Que hi veus algun príncep aquí? On? Jo no veig res! Ja saps què fem els catalans amb els prínceps? Algú t'ho ha explicat? Em sembla que algú ha ficat la pota fins al fons! Capità. Vols callar un moment que estic parlant amb aquest senyor? Mira, Eteo, com et diguis, no pots venir aquí a casa meva a dir que destruiràs la meva pàtria i... Què? Collons, quantes vegades t'he de dir que no parlis quan parlen els grans? Senyor, crec que parlen del Fermín. Què? En Fermín? Sí, del Un Fermín. alienígena? Però si ens va dir que era de Bilbao, que raro. Teniu 2 hores per entregar-nos el príncep Nimref o... O què? Vindràs a buscar el príncep per la força? Va, home, vine aquí, t'espero sentadet. Què? Vindràs a envair la nostra nació? Va, vine, Envair, què? sí, la nostra Destruiràs nació, un edifici sí. emblemàtic amb un làser? Ai, quina por! Oh! Ei, molt bona idea, és molt millor del que se'ns havia acudit. I avui, diada de l'11 de setembre, podem anunciar que després de tants esforços i tants anys de construcció, per fi hem acabat la Sagrada Família! Molt bé, ja em callo. Joder, la leoparda. Ay, qué triste estoy. Sabía que este día llegaría. No me quiero ir. Mi familia está aquí. Jaume Ojal y Jordi Pi. Ay, ¿qué será de mí? De mi casa un día huí. Un príncipe siempre fui. No quería reinar, solo la amistad encontrar en una pequeña nave espacial. Ai, Fermín, em sap molt greu, però crec que hauries de marxar i a mi m'agradaria tant que et quedessis, però això ens portaria a una guerra espacial. Vés a saber quants morts, quantes batalles, ja saps. Massa feina ens portaria per un alienígena que ni tan sols parla el català. Ya veo, capitán. Gracias. De res, però abans de marxar no estaria malament que m'expliquessis com et sents, per què vas marxar i per què no ens has dit mai que eres un príncep. Tío, lo acabo de cantar en una bonita canción no hace ni un minuto. Ah, entenc, i no la pots tornar a cantar? Hombre, no sé, ha sido fruto del momento. Capità, el president està a punt de transmetre un missatge. Vingui, Oh, ràpid. i és el president de veritat? Vinga, capità, que ja comença. Vaig a veure el discurs del president! Amb tots vostès, el president de Catalunya, Josep Montoya. Catalans i catalanes, Catalunya ha estat atacada. Al més profund del nostre cor, amb un dels nostres pilars,
Però companys i companyes, no ens rendirem. No ens abaixarem sense lluitar. No deixarem que ens trepitgin, perquè avui és 11 de setembre, Diada de Catalunya. I no patiu, perquè Catalunya està a les millors mans. Les mans d'uns homes disposats a donar la seva vida per la seva pàtria. I no parlo de mi, sinó de la nau Ramon Lluís II i dels seus tripulants, als quals confio la sort de la nostra nació. Passeu bona diada. Oh, capità, ens han nomenat a la televisió. Quin honor! Capità, què li passa? Per què tremola tant? No em passa res, Jaume. Simplement estic una mica nerviós. Crec que és la pressió de tanta responsabilitat. Hola, ¿se puede? Solo venía a despedirme y pediros perdón por meteros en este lío. Fermín, així que ens deixa... Sí, Jaume, no quiero causaros más problemas. Y si este es mi destino, debo aceptarlo. Oh, Fermín, et trobarem a faltar. Vine aquí, fes-me una abraçada. Et trobarem a faltar. Espera, Fermín, no marxis, queda't! Un bon català mai abandona el seu company i no penso deixar que aquests fastigosos alienígenes m'amarguin la diada! Pero no podemos hacer nada, destruirán Cataluña. Sí que podem! Lluitarem i convertirem el dia de la nostra diada en una victòria! Un dia per recordar en què la nau Ramon Llull va fer història! ¿Sabéis que hay muchas posibilidades de morir? No cal que em cridis a l'orella, tio! Exactament un 97,7% de morir, senyor. Si he de morir, que sigui lluitant per Catalunya! Capità, president, capità, Exacte. president, capità, president, capità, president. I ara no perdem més temps, tenim una guerra per declarar i guanyar! Ojal! Connecta el programa Guerra! Programa Guerra iniciat. ¡Banzai! Defenses activades. ¡Ahí vamos, malditos aliens! ¡Os vais a enterar, hijos de puta! Potència màxima dels motors. Capità, allí, la nau alienígena. Collons, neix gegants! Sí, capità, estan sortint caces enemics de la nau. Vinga, alienígenes, encara no sabeu de què està fet un osso! Naus apropant-se. Els hauré d'esquivar! A la dreta, a l'esquerra. Dreta, Jordi! Maleïts hippies pollosos! Ah! ¡Tío, los tenemos detrás! La mare del nano quan era gitano! Activant el programa d'evasió. ¡Nos están disparando, nos están disparando! Maricón! Defenses al 70%. ¡Son demasiados, Jordi! Ja estem aquí! Ojal, prepara els missils de cap calent! No tenim míssils de cap calent. Missils nuclears! Tampoc. Rajos làser! Tampoc. I unes piules, unes bombetes, uns truenos! Tenim un pal darrere, capità. ¡Debemos bombardear el centro de la nave para neutralizar sus defensas! Soc mosso i em dic Jordi Pi! Proveu una mica de la meva medicina! ¡Hijos de puta! Defenses al 50%. Remonti, senyor. Defenses al 30%. Alerta, ens disparen. ¡Joder, nos han dado! Tots els sistemes estan fallant. Ens estavellarem. ¡Vamos a morir! Maniobra d'evasió! Maniobra d'evasió!